Benvinguts al programa 21 de Pico TV. Avui comencem amb imatges de satèl·lit, fetes des de satèl·lits artificials, realment curioses, amb un tret característic. A veure què els hi sembla. I comencem amb aquesta mena de forat negre. De fet, és un anticicló. Molts estratocúmuls i al centre, vents descendents de l'anticicló que impedeixen la formació de núvols. Aquí tenim les Illes Canàries, que sembla que se'n vagin de viatge cap al nord, deixant aquestes esteles. De fet, és fruit dels vents elisis. Una imatge, atenció, que molts recordaran. Catalunya, gran part de Catalunya, sota la neu. Ja saben quina data és? Efectivament, això és el 9 de març del 2010, el dia següent de la Gran Nevada. Cumulonimbus, de fet és una reunió d'enormes cumulonimbus molt potents, fins i tot amb tornados amagats a la zona del Brasil. Veiem fins i tot l'enclusa en parts superiors del cumulonimbus que la travessen. Una altra imatge històrica, almenys per les Illes Britàniques. Anglaterra, Escòcia, País de Gal·les, completament coberts, tapats de neu. 7 de gener del 2010. Efecte dels grans llacs entre Estats Units i el Canadà. Vegin com les costes orientades a l'oest estan ben carregades de neu, fruit d'això, dels vents de l'oest que es van carregant d'humitat i precipiten en aquestes costes. Aquesta imatge és relativament freqüent, pols en suspensió que surt del Sàhara i que afecta les Illes Canàries. De vegades aquest polsim, aquesta pols, pot arribar al continent americà. Una imatge curiosa, si més no, perquè no és del nostre planeta. És una tempesta de sorra al planeta Mart, de més de 200 quilòmetres de diàmetre. I acabem amb una imatge realment espectacular. Les Illes Kuril, el juny del 2009, una erupció volcànica i el núvol de l'erupció provoca aquesta mena de pileus amb la seva part superior. Anem a les previsions. Continuem parlant d'una situació extraordinària. Ja podem qualificar-la d'excepcional. Aquest hivern les pertorbacions atlàntiques tenen una potència increïble. La màquina de Terranova de fabricar pertorbacions no pararà. Esperem que en una setmana ja se li acabin les piles, però encara té força potència per provocar grans pertorbacions com les que tindrem els propers dies. Imatge aquesta que veiem de Porto, a Portugal, on els estralls també han estat importants a la costa, com a molts indrets de la façana atlàntica europea, amb rècords de precipitació, rècords de vent, rècords d'alçada d'onades, com a conseqüència d'aquest manteniment sostingut de pertorbacions tan i tan profundes. Anem a veure els mapes, va. Aquesta és la situació prevista per demà divendres. Altre cop apareix aquesta gran pertorbació que atacarà de ple les Illes Britàniques amb pressions molt baixes, d'uns 945 mil·libars aproximadament. Vegin com aquí demà divendres ens afecta un front, arriben aquí lògicament molt més desgastats, però encara poden provocar algunes precipitacions, preferentment al Pirineu, per Ponent, i un ambient demà una miqueta més fred. Anem a veure precisament aquestes precipitacions, les podem veure aquí en aquest mapa, que afectaran a altres indrets també de Ponent, però poca cosa. I al Pirineu sí que pot caure una nevadeta maca, sobretot al Pirineu occidental i el seu vessant occidental, com dèiem, ambient una miqueta més fred. Dissabte, aquí tenim la pertorbació, atacant de ple les Illes Britàniques, pressions baixíssimes, vents fortíssims, molt mala mar, altre cop, tota la façana atlàntica europea, especialment de la latitud de 55-60 graus nord cap al sud, i aquí a la península Ibèrica, altre cop, aquí a Catalunya, ens arriba un altre sistema frontal dissabte cap a migdia, més o menys amb alguns ruixats, un temps insegur, algunes precipitacions, vents del Garbí girant a ponent o mestral, i ambient una miqueta fred, malgrat que tenim una situació de ponent. Aquestes són les precipitacions previstes per dissabte, molta precipitació, i a Catalunya cap a ponent i cap al Pirineu de Lleida sobretot. No massa cosa, ja ho diem moltes vegades que arriben desgastades les perturbacions. Diumenge, això és diumenge al migdia. Atenció, una pertorbació, a veure si la recuperem. Aquesta d'aquí, això dèiem que era dissabte, aquesta és la pertorbació de dissabte que comença a gestar-se. Vegin com ja diumenge al migdia està més ben configurada, arribant a les costes gallegues, i a partir d'aquí no sabem molt bé el recorregut exacte que farà. Ahir semblava que havia de passar per França convertint-se en una ciclogènesi explosiva que podria provocar estralls per la força del vent. Avui no es veu tan clar, però vaja, que es formarà sí que és segur. Els vents diumenge girant a Garbí, enfortint-se, i els núvols augmentant a partir de migdia sobretot. Aquest mapa que veuen és el previst per la nit de diumenge a dilluns. La pertorbació pot estar més al nord, pot estar més al sud o pot estar aquí, on figura en aquest mapa, que és els dels americans, el GFS. Podem veure que si la pertorbació està aquí, els vents no seran massa forts, perquè la pertorbació la tindrem a sobre, l'ambient serà inestable, amb ruixats, amb alguna tronada, i ja veurem com es comportarà, perquè és una miqueta una incògnita. Que està més al nord, molt vent, nevades importants al Pirineu, fins i tot a cotes relativament baixes, i a la resta poca cosa, amb el vent de mestral. Que està més al sud,
Cosa que és difícil, doncs precipitacions més generoses. Aquestes serien precisament les precipitacions de la nit de diumenge a dilluns. La perturbació, com que serà molt activa, serà generosa fins i tot en precipitacions. Tot depèn, però, de la situació, de la ubicació d'aquesta perturbació. I dilluns, doncs bé, la perturbació es retirarà amb una certa rapidesa, entra aire fred, però continuen més perturbacions venint de l'Atlàntic. Hem d'esperar, sembla, ja fa temps que ho estem dient, però sembla que haurem d'esperar una setmaneta perquè tot canviï. Tot es fa pensar que es formaria un anticicló en aquesta zona, la fàbrica de borrasques, i això canviaria la situació sinòptica que estem tenint repetitivament setmana rere setmana. Però vaja, de moment ja en tenim de força moviment. Acabem amb una altra onada, però aquesta de Xiangdiu, que és un escultor. I podem veure aquesta ona feta amb vinils, amb discos d'escoltar música, amb vinils. Doncs una altra onada, però repetim, aquesta podríem dir que artificial, provocada o feta per un artista. Res més, a veure què donarà de si aquestes pertorbacions. Adéu-siau. I acabem. Ho fem, com sempre, amb les vostres imatges, anem a gaudir-les avui acompanyats de música de Mozart, anem a escoltar un fragment de l'últim moviment del concert per piano i orquestra número 21. Que vagi molt bé, ja ho sabeu, tota la meteo a pico.cat.